Hola, sóc l'Alfonso i avui parlarem de l'accés i la promoció als cossos de policia local. En primer lloc, on està regulat aquest accés i promoció? La norma base que trobem és la Llei 16 de l'any 1991 de Policies Locals de Catalunya. A més, aquesta llei la trobem desenvolupada per un decret, el decret 233 de l'any 2002. Ja hem parlat de normativa. Ara passarem a parlar del contingut d'aquesta normativa. Hem de distingir, en primer lloc, entre accés i promoció. Quan parlem d'accés a un cos, fem referència a algú que no forma part del cos i vol passar a formar-ne part. I quan parlem de promoció, fem referència a algú que ja forma part del cos, que ja és part activa d'aquest cos i vol promocionar-se dins el cos. Què ens interessa a nosaltres especialment? Ens interessa l'accés. Per què? Perquè la nostra oposició és una oposició d'accés a l'escala bàsica d'un cos policial. L'accés a l'escala bàsica de qualsevol cos policial pot fer-se per dues vies, o bé una oposició o bé un concurs oposició. Quina diferència hi ha entre l'oposició i el concurs oposició? Per una banda, l'oposició constarà d'una sèrie de proves que nosaltres haurem d'anar passant i el resultat d'aquestes proves serà exclusivament allò que es tindrà en compte per tal d'accedir al cos. Aquestes proves moltes vegades es regulen per nota, habitualment del 0 al 10, i altres vegades, és a dir, altres proves, es regulen per apte o no apte. Això seria una oposició lliure. Es pot presentar qualsevol persona sempre i quan compleixi els requisits mínims. Què seria un concurs oposició? Quan parlem d'un concurs oposició fem referència a aquells casos en els que, per una banda, hi ha les proves de les que ja hem parlat, que evidentment haurem de superar per accedir al curs, però a més, si volem accedir al cos, podrem presentar tota una sèrie de mèrits que a les pròpies bases reguladores s'establiran tot allò que compta com a mèrit i com puntua. Un cop haguem passat totes les proves qualificatòries i eliminatòries, es tindrà en compte aquest meritatge, aquest mèrit que es sumarà a la nota que hem obtingut per tal de poder accedir al cos. A més, hem de fer referència que per tal d'accedir a un cos de policia local s'han de complir sempre uns requisits. Després, les bases podran regular, les bases podran establir més requisits, però aquests requisits bàsics s'han de complir sempre. En primer lloc, s'ha de ser ciutadà espanyol, de conformitat amb la normativa vigent, en aquest cas, de conformitat amb la Constitució espanyola. En segon terme, s'han de complir les condicions exigides per tal de dur a terme aquelles funcions que s'han de prestar, en aquest cas, com a policia, evidentment. Si jo vull ser policia, he de complir les condicions bàsiques per poder dur a terme no una, sinó totes les tasques que ha de dur a terme un policia. I a més, com crec que també resulta bastant obvi, no hem d'estar inhabilitats per a l'exercici de les funcions policials. Què vol dir estar inhabilitats? O bé que un jutge, per sentència ferma, hagi dit aquesta persona no podrà ser policia durant X temps perquè és culpable d'un delicte, o bé estar separats administrativament, que nosaltres ja haguem treballat en una administració, en aquesta administració haguem comès una falta i aquesta falta hagi implicat un procediment disciplinari en què se'ns hagi apartat del servei. En aquest cas, tampoc podrem ser policies. Aquests requisits bàsics els hem de complir. Bé, què més tenim que sempre ha d'estar a totes les oposicions? Un seguit de proves que sempre hauran d'estar. Unes proves culturals, unes proves físiques, unes proves psicotècniques, unes proves i unes proves mèdiques. És a dir, en primer lloc hem de tenir una prova cultural. Quan parlem de les proves culturals fem referència a aquelles proves de coneixements teòrics. Per una banda, acostumen a estar dividides entre coneixements de teoria
de conformitat amb el nivell escolar que s'exigeix per tal de l'accés a l'oposició i, per altra banda, tot un seguit de preguntes relacionades amb la cultura pròpia del municipi al que ens estem presentant. Per exemple, podríem preguntar-nos regidors del municipi, festes del municipi, carrers del municipi, i aquests exàmens tenim dues modalitats. O bé és tot una mateixa prova i la puntuació s'engloba, o bé són dues proves diferents. Trobem determinades oposicions en què, per una banda, trobem l'examen més de caràcter teòric i per l'altra banda l'examen més de caràcter cultural, i tots dos haurien d'aprovar-se per tal de poder continuar en l'oposició. Proves físiques que són aptes o no aptes. Dins les policies locals, les proves físiques més habituals acostumaran a ser cursa llançadora, llançament de pilota, press-banca, circuits d'agilitat. Les proves psicotècniques, que són les que garantiran que complim realment les condicions necessàries per dur a terme les tasques policials, i les proves mèdiques, que a nivell físic també diran si som aptes o no som aptes per dur a terme aquestes tasques.